La Júlia deia «jo menjo sa», però cada nit acabava davant del rebost buscant alguna cosa més. Dins 5 claus per menjar sa t'explico què va passar quan ens hi vam posar. Treballava tot el dia, arribava tard i sopava el que trobava. Pa blanc amb qualsevol cosa, o només amanida, o directament galetes. Vam mirar un sol sopar i el vam passar pel filtre de les 5 claus. Va veure que hi havia molta base ràpida, pa, gens de proteïna i quasi cap verdura. Vam pactar un sopar socorrista repetible, torrades de pa integral amb hummus i tomàquet més una amanida senzilla o bol de cigrons amb verdures congelades saltades i arròs integral. No ho vam canviar tot, només vam repetir aquest sopar 3 o 4 cops per setmana. En 15 dies, menys capritxos després de sopar, son més tranquil i sensació de ja no menjo tant a l'atzar. La Júlia no va fer una superdieta, només va aplicar les 5 claus a un àpat. Et sents identificada? Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu plats. Et faré arribar gratis la guia perquè puguis fer el mateix.